No arribo. No arribo. Sí? Ei, Eli, com estàs? Què tal? Escolta, volia comentar-te una coseta. Sap greu, Xavi, però és que arribo tard a la Fira de l'Economia Social i Solidària de Sant Andreu. Parlem més tard. No, però com que arribes tard? A on vas? Si no pots sortir de casa, Eli. No, aquest any la fira és virtual. Com que és virtual? I les paradetes de les cooperatives i entitats que participaven? I les xerrades, els debats? I les activitats culturals de la fira? No, però tot això es manté. Totes aquestes coses es mantenen. Aquest any el que passa és que a la fira tu podràs accedir-hi a través d'un link al teu ordinador o al teu mòbil, una retransmissió en directe amb tots els participants de la fira, com sempre. Ja veuràs, acompanya'm. Bon dia, internautes! Ens trobem a l'espai de les iniciatives i les entitats de caire social i solidari. Vaig bé, Eli? Sí, Xavi, vas bé. Aquesta és la part de la fira on podreu conèixer entitats de la XES de Sant Andreu i altres iniciatives que hem convidat a participar. Vols afegir alguna cosa, Xavi? Doncs sí, és que em sembla molt important i s'ha de dir. I és que l'economia social i solidària és la que posa al centre a les persones. I també té un compromís amb la comunitat, la gestió participativa de les organitzacions... Eli, para, que em diuen de producció que hem de donar pas a les presentacions. Hola, Bon dia, som Menjador Ca la Rosa sóc la Rosa. i jo el Raül, que dona de menjar cada dia a uns 80-85 infants del barri de la Sagrera i els nostres menús són amb tendència vegetariana, ecològics, de proximitats i amb valors socials. La nostra forma legal és una cooperativa de treball sense afany de guany que van muntar ara fa 5 anys algunes famílies del barri. Treballem amb l'eix de l'agroecologia. El nostre compromís és amb els pagesos que han apostat des de la terra pel certificat ecològic. Altres projectes també podrien ser muntem esdeveniments sostenibles i treballem per no malbaratar menjar en projectes com espigoladors de la Sagrera o, per exemple, quan fem venir els pagesos aquí al barri amb el mercat de pagès. Seguim. Aquests dies estem una mica tristes perquè nosaltres vivim de l'energia dels nens i les nenes que cada dia dinen amb nosaltres i ara fa molts dies ja que no els veiem. Hem enviat àudios, ens hem fet fotos, els hem fet fer vídeos, però no us imagineu l'energia que cada dia a l'hora del migdia desprenen quan venen a dinar amb nosaltres, t'expliquen les seves històries, com els hi ha anat a l'escola, les seves cabòries amb la família, etc. Com si fos casa seva. Aquesta és la nostra cuina. Bueno, doncs ara mateix no l'estem fent servir per Menjador Ca la Rosa, però un projecte col·laborador està fent menús per pediatria en hospitals. Vale? Està clar que aquesta situació s'està fent llarga. Té coses bones, com per exemple estar a casa, aprofitar per reflexionar, però hi haurà un dia que tornarem a veure els nens i les nenes. En acabar el confinament, nosaltres pensem que si féssim un consum més baix de productes d'origen animal i amb certificació ecològica, farem del nostre entorn un espai més respectuós per la vida.
CEPRA som un servei de prevenció de riscos laborals, un projecte cooperatiu que actualment formem prop de 40 persones, que va néixer fa més de 17 anys amb la voluntat de fer les coses d'una manera diferent. Per una banda, amb la voluntat de transformació social, amb l'aplicació dels principis cooperatius en el nostre dia a dia. Per l'altra banda, a nivell professional, pensant que des de la implicació, des del pensament constant, des de la innovació, el benestar de les persones en l'entorn laboral és possible. Elisabet. Elisa. David. La nave va és una embarcació inquieta, sempre buscant noves aventures. El vent que ens fa moure són la curiositat i els reptes. La nostra feina és molt variada. Fem tallers teatrals de sensibilització als centres educatius. Formació a professionals. I creem espectacles de contingut social. El nostre repte des del confinament és Que les arts ocupin el lloc que mereixen a l'educació. Hola, nosaltres som Andròmines, que som una entitat i una empresa d'inserció sociolaboral que duem a terme projectes i serveis que integren 3 pilars fonamentals: l'aspecte social, l'aspecte ambiental i la innovació. Per una banda, realitzem accions de formació, orientació i inserció sociolaboral per a col·lectius en situació de risc. I també realitzem la intermediació amb empreses que poden contractar aquestes persones que es troben en procés d'inserció amb nosaltres. A nivell ambiental, donem feina gràcies a executar projectes de recollida i reutilització i gestió de residus per a administracions, empreses i particulars, per exemple. També fem tallers d'educació ambiental i de reparació. Finalment, treballem i creem xarxa amb escoles, amb administracions, amb empreses, per generar projectes innovadors, basats en noves tecnologies, en la reutilització i que afavoreixin la reutilització de residus i la inserció sociolaboral. Moltes gràcies. La Fàbrica som una cooperativa de treball que impulsa, dinamitza i gestiona processos comunitaris, serveis i equipaments públics. Acompanyem processos comunitaris i de transformació social. Estem als barris. Aprenem de cada intervenció amb la comunitat, del teixit associatiu i veïnal, de la seva gent, de les veïnes i dels veïns no organitzats. Fugim de les pràctiques intervencionistes, directives, paternalistes, assistencialistes i de les receptes d'intervenció prèvies. La recerca i l'acció van de la mà en les nostres iniciatives. Tot això amb una mirada atenta a les cures, respectuosa amb la vida, que apliquem a les relacions entre persones i amb la natura, en un context de col·lapse climàtic que ens mobilitza a transitar cap a un nou paradigma d'entendre les relacions i també l'economia. Hola, nosaltres som la cooperativa Més Educació. Ens dediquem a fer projectes d'educació en el lleure i en l'àmbit comunitari. Intentem participar amb la comunitat educativa intentant donar oportunitats a infants i a joves fora de l'horari lectiu. I ara mateix estem, sobretot a Sant Andreu, portant un projecte en diverses escoles i estem intentant enfortir-ho amb altres projectes juntament amb la Fundació Jaume Bofill a través del passaport adonauta. Nosaltres, amb la situació en la que vivim, tenim un repte important un cop tot això torni de nou a aquesta estranya normalitat i és apostar perquè tots els infants i els joves tinguin el dret per poder tenir una educació en el lleure. Hola! Hola! Som Goteo! Goteo és una plataforma de crowdfunding. Feta en codi obert. Som una eina perquè els projectes d'economia social i solidària es puguin finançar. El crowdfunding és una forma de solidaritat de baix a baix. Els projectes que es financen a través de Goteo també poden activar el crowdsourcing. És l'intercanvi de sabers, habilitats o necessitats materials. Ara estem treballant en el projecte CrowdCoop. En adaptar la nostra plataforma a les necessitats del món cooperatiu. Per reforçar allò en què ens hem especialitat des de fa anys. Que és el retorn social dels projectes que es financen a través de la plataforma de Goteo. Per l'etapa post-confinament, creiem que tenim el repte plegades de aconseguir tenir models econòmics que posin la vida i la cura al centre. Per l'etapa post-confinament, desitgem que la tecnologia lliure i oberta sigui una eina al servei de tothom per combatre
desigualtats. I assolir un model de justícia social. Ens veiem a la FESC. Adéu! Adéu! Bon dia a tothom. L'associació La Tireta oferim recursos de prevenció i promoció de la salut mental per tal de reduir el nombre de trastorns a la població. Treballem en xarxa amb altres recursos sanitaris i socials del territori i els serveis que oferim són atenció psicològica presocials per a persones amb malestar emocional, tallers psicoeducatius sobre hàbits saludables i factors de risc, grups de trobada, campanyes informatives i de sensibilització i programes d'apoderament per col·lectius especialment vulnerables per problemes de tipus psicosocial com pot ser l'atur o la violència masclista. Hola, què tal? Com esteu? Com va tot? Bueno, imaginem que com podem en aquests dies. Bé, nosaltres som Coeducacció, som una cooperativa feminista que treballem per la transformació educativa en perspectiva de gènere, amb l'objectiu a llarg termini de poder construir col·lectivament una societat lliure de violències, atenta a la diversitat i que situï la cura i el benestar de les persones al centre. Amb Coeducacció com a tal vam néixer el 2010, ho vam fer primer com a associació i després d'aquests 8 anys d'experiència, doncs al juny del 2018 ens vam constituir com a cooperativa, que era la fórmula jurídica que d'alguna manera s'ajustava al que ja érem. I aquí estem. Partim de la convicció del poder transformador de l'educació i, per tant, posem el focus en la seva funció socialitzadora i en la seva vessant comunitària. I ho fem defensant una concepció àmplia de l'educació, entenent que aquesta està present al llarg de la vida i en tots els espais i moments. Per això, adrecem les nostres accions a la sensibilització i acompanyament de grups i persones que vulguin reflexionar sobre la incorporació d'una perspectiva feminista a la seva tasca. Escoles, institucions, entitats, famílies... Situem les persones i els grups al centre de les nostres accions. Entenem els grups com a llocs travessats per les relacions de poder, que sovint es relacionen amb l'estructura social de poder. Ens agrada reflexionar sobre aquesta vessant estructural, aturar-nos i pensar com aquesta s'influeix i també com nosaltres podem influir sobre ella. Creiem en l'horitzontalitat per aprendre i per això apliquem metodologies participatives, reconeixent els sabers i les experiències dels grups i acompanyant-los des de les nostres pròpies experiències i les nostres eines. Aquesta mirada de cura, de grup i de treball col·lectiu que posem de portes cap enfora, també la posem a la nostra entitat de portes cap endins. Tot això es materialitza en projectes comunitaris i d'intercooperació, com ara Cardedeu Coeduca i Patis Coeducatius, en projectes de consultoria en perspectiva de gènere, dirigits a entitats públiques i privades, en projectes bibliogràfics com ara llibres, guies, materials audiovisuals de sensibilització en matèria de coeducació, amb cicles formatius per personal docent, tècnic i de lleure. També fem tallers dirigits a famílies, infants, joves i xerrades i conferències dirigides a famílies, a personal docent i públic en general. I des de fa 3 anys ho fem des del districte de Sant Andreu, abans al barri Baró de Viver, el coworking Sinèrgics, i ara al nostre propi local, al poble de Sant Andreu, al carrer Pare Secchi, on ens podeu venir a trobar. Bones, som BitLab Cultural, una cooperativa de projectes d'innovació en cultura i processos comunitaris. Dissenyem projectes de cultura digital i audiovisual per desenvolupar processos col·lectius. També treballem en entorns d'art comunitari i en producció de so cinematogràfica i discogràfica. Coordinem programes d'aprenentatge a través de la realització de projectes comunitaris que resolguin reptes socials. En concret, dissenyem processos de generació de coneixement i patrimoni cultural col·lectiu, així com per a la recuperació de la memòria històrica. I col·laborem en projectes educatius d'innovació artística, activisme cultural i musical, transformació i cooperació internacional. I tots aquests projectes els impulsem des d'una mirada intercultural, intergeneracional i de gènere. Busques com sumar-te a les alternatives? Necessites un espai on visibilitzar-te? Coneixes iniciatives que fan de la solidaritat, el suport mutu i la cooperació la seva raó de ser?
A Pam a Pam trobes grups de persones que s'organitzen. Per a fer del consum una eina de transformació. Espais que aposten per la propietat col·lectiva. Cooperadores que entenen que la corresponsabilitat és estima, cures, respecte i poder col·lectiu. A Pam ens enxarxem. Construïm comunitat. Participem d'espais d'aprenentatge col·lectiu. A través de l'activisme i la formació. Aprenem a mirar el món amb una mirada feminista, ecologista i transformadora. A Pam intercooperem per demostrar que juntes som imparables. Per enfortir el moviment de l'economia solidària. I demostrar que una altra economia no només és possible, sinó que ja existeix. Som Coopolis, el Ateneu Cooperatiu de Barcelona i el Cercle de Migracions i Economia Cooperativa de Coopolis. Nosaltres el que fem és donar tot el suport i assessorament a projectes econòmics dins l'economia social i solidària transformadora que es dona a terme o es volen donar a terme a la ciutat de Barcelona. Des del Cercle de Migracions tenim un dispositiu específic que doni resposta a les necessitats de les persones que hem pres la decisió de viure un procés migratori i que tenim les pròpies necessitats i les nostres pròpies especificitats en aquest procés i també les limitacions per engegar un procés econòmic dins els principis de l'economia social i solidària. Donem una resposta integral a tot aquest procés d'acompanyament. Hola, soc Julio, soci del Supermercat Cooperatiu Participatiu de Barcelona. I com veieu, ni el corona ens para. Cert, aquests dies estem treballant des de casa en el marc de les nostres comissions i grups de treball per tal de poder sumar més sòcies i trobar un local on poder obrir el nostre supermercat. Gràcies, Berta. Volem consumir productes de qualitat, sans i sostenibles, a un preu assequible, però també a un preu just per al productor. I tant, Núria, perquè ara, més que mai, necessitem espais on consumir productes de proximitat, agroecològics i respectuosos amb les persones i la terra. Anabel, Berta, Núria, jo i molt més ja ens hem apuntat al Supermercat Cooperatiu. Volem ser 1.000 sòcies. Entra en foodcoopbcn.cat i fes-te sòcia! Mercat de Pagès La Sagrera és una iniciativa que neix de la voluntat d'acostar els pagesos a la ciutat i de generar entre les veïnes nous hàbits de consum. Amb l'acompanyament de la Xes Sant Andreu i l'Ajuntament de Barcelona, des de Menjador Ca la Rosa fem, des de l'octubre i quinzenalment diumenges, un mercat de pagès a la plaça Massades. La iniciativa consta d'un espai de paradistes amb productes de producció pròpia, de proximitat i de temporada, en el qual, com a valor afegit, hi sumem diversos tipus de dinamitzacions que reforcen els objectius del mercat i dinamitzen el barri. El nostre repte és aconseguir canviar els hàbits de consum dels nostres usuaris i usuàries cap a un consum més crític i conscient. Hola, soc Carlos. Participo al Mercat de la Pagès de la Sagrera. Cultivem amb tot el carinyo i molta dedicació les nostres taronges i tomàquets, melons i pataques, i també algun pimentó. I ara esta va per a tots vosaltres. A la plaça de Massada, del districte de la Sagrera, moltes parades hi posen, ja que la gent mos espera. Fruita i verdura s'exposen, no hi ha res de la nevera. Fins aviat.
el nombre de pobres s'ha incrementat durant aquests anys de crisi. Les anomenades hipoteques escombraries. 15.000 persones van perdre la vivenda l'any passat a Catalunya. La requalificació permetran edificar 15.000 metres quadrats. El primer mes d'aquest any es va tancar amb 6.800 parats més a Catalunya. Fa gairebé 3 mesos que no plou. El foc ja ha calcinat més de 1.000 hectàrees. I retallarà 1.600 llocs de treball i jubilacions, baixes incentivades o temporals. Que li falta competitivitat. Un de cada 4 infants viu en situació de pobresa a Catalunya. La Fundació Roca Gal·lès promou des del 1976 el cooperativisme i totes les experiències d'economia solidària que es construeixen amb principis i valors. Vetlla perquè el món sigui menys gris i vertical, perquè no es perdi la memòria cooperativa, perquè es protegeixi el medi ambient i es garanteixi el benestar de les persones. La labor cooperativa és una labor d'acció social, eminentment positiva, de construcció d'un nou món. Vine a conèixer la Fundació Roca Gal·lès. Construïm el futur ara i aquí. Hola, jo em dic Xavi, soc un dels molts veïns que participen en Acte Sant Andreu de la xarxa de suport mutu del barri. A la xarxa de suport mutu de Sant Andreu ens organitzem de dues maneres. Per una banda tenim els grups territorials i per altra banda tenim les comissions. Els grups territorials estan basats en la idea de proximitat i el que pretenen és oferir una primera ajuda a aquelles veïnes i veïns que tenim més a prop. Per exemple, si a una persona li han detectat el Covid o forma part d'un grup de risc i necessita ajuda per fer la compra o anar a passejar el gos, el que sigui, demana ajuda per a aquest grup i entre totes ens intentem organitzar per poder-la ajudar. Després tenim les comissions, que són grups de treball que hem creat per tractar temàtiques diverses. Tenim una comissió de comunicació encarregada de portar canals i xarxes. Hem articulat el comitè de vaga de lloguers per poder ajudar a aquells nuclis de convivència que no poden pagar el lloguer al final del mes. Tenim una comissió de suport veïnal i seguretat sanitària que ha sigut la que ha posat en marxa el banc d'aliments que està portant productes de primera necessitat a aquelles llars que més ho necessiten. Tenim una comissió laboral i legal que s'encarrega de defensar els drets laborals de les veïnes i dels veïns davant dels possibles problemes que sorgeixin. Després tenim la comissió de gènere que s'encarrega de produir contingut per a les dones, d'informar a les veïnes i de gestionar espais segurs. A banda d'això, tenim el grup de les cosidores de Sant Andreu que han entregat més de 1.000 mascaretes a centres sanitaris, treballadores, veïnes, arribant allà on les administracions públiques no han pogut arribar a causa de les múltiples privatitzacions i retallades que hem estat patint els últims anys. Les xarxes de suport mutu són una prova de que les veïnes i veïns som capaços d'autoorganitzar-nos sense la necessitat de que hi hagi la intervenció d'una administració pública pel mig. La intenció de l'Ajuntament de Barcelona no ha sigut la de col·laborar, sinó més ben bé tota la contrària. A les nostres companyes de la Red de Cuidadors Antiracistes les han multat 3 vegades, amb multes que poden arribar fins a 60.000 euros només per intentar ajudar a les nostres veïnes. Per tant, davant del col·lapse sistèmic institucional, intentem posar davant les iniciatives veïnals. Hi ha moments que cal tenir la boca tapada, però això no vol dir que no puguem parlar. La Veïnal som totes i tots dient la nostra, en un canal de comunicació, social i d'expressió lliure. Una escletxa dins de la cultura hegemónica. Una televisió horizontal construida por los vecinos y para los vecinos. Que reflexi la realitat dels barris. En donde los que no solemos tener voz puguem parlar i en poder compartir i aprendre entre totes. Para ser nosotras la ciudadanía quien decida qué se cuenta y cómo se cuenta. La Veïnal ets tu. Nadir és un projecte educatiu creat per 4 cineastes i el que fem són projectes d'educació audiovisual. Especialment creiem que és molt interessant vincular-nos en els centres educatius perquè així aconseguim que l'audiovisual entri a les aules i passi a formar part dels valors d'un centre educatiu. Ja fa força temps que a Nadir treballem colze a colze amb diferents centres educatius de la ciutat de Barcelona i de Catalunya per crear continguts audiovisuals i pedagògics. Considerem molt important que siguem una entitat que treballa tant des de la part professional del cinema com des de la part professional de l'educació, perquè així pensem projectes que puguin entrar a les aules i puguin fer que els nostres participants aprenguin a llegir l'audiovisual i aprenguin a utilitzar l'audiovisual.
A través de la pràctica i a través dels nostres tallers creiem que és una molt bona manera que aprenguin consciència del que s'està fent, del que estan veient i que a partir de la creació artística també puguin aprendre a expressar-se a través de l'audiovisual. Tallem! Molt bé! Si el teniu, per vosaltres el teniu? Hola, yo soy la Patricia. Y yo la de Seren. Y juntas formem Lo Relacional. Els nostres projectes transiten entre l'educació, l'art i l'acció comunitària per abordar temes vinculats a la diversitat cultural, de gènere, afectivo-sexual. Entenem l'educació com una experiència on els continguts no només s'aprenen, sinó que es viuen. L'art contemporani com una manera de mirar-nos, observar, analitzar i transformar la realitat que ens envolta. I l'acció comunitària perquè pensem que aquesta transformació s'ha de fer conjuntament. Per això ens diem Lo Relacional. Bon dia. Som la Nau i la Besòs, un equipament municipal on trobareu espais de magatzem, treball i reunió per les entitats del districte de Sant Andreu. A més, hi podreu trobar tot un seguit de tallers, tots ells adreçats a la reducció i eliminació de residus. A la Nau i la Besòs oferim 4 recursos que fomenten l'economia col·laborativa. La cessió de materials, la donació de materials, els tallers i ser un punt de partida perquè les entitats del districte es coneguin i creïn sinergies entre elles. Ens trobareu al passatge Torrent de l'Estadella, número 11, i el nostre telèfon és 637 757 764. Estarem encantats de rebre-us. About a handsome little fox, let me sing you folks a yarn. Hey, diddle-dee-daddle-da, doddle-do-doodle-dum. 'Twas a splendid little fella full of wit and grace and charm. Say, zippy-zee, zappy-zah, yappy-o-google-gum. Well, like any little critter needing victuals for his littlins, well, he stole and he cheated and he lied just to survive. With a doodle-dum, diddle-die, doddle-diddle-doodle-dum, doodle-dum, diddle-die, doddle-diddle-doodle-dum, zippy-zo, zippy-zay, zippy-zappy, zippy-zee, zippy-zo, zippy-zay, zippy-zappy, zippy-zee, doo-dah, doo-dah, day. Let me take a little tick now to colour in the scene, cause the valley lift the yokes, the madwagas, bunts, and beans. Now these 3 crazy jackies had a hero on the run, shot the tail off the cuss with a fox shooting gun, but that stylish little fox was as clever as a whip, look as quick as a gopher, that was Happa-Rack-a-Tail. Now those 3 farmers sit where there's a hole, 'twas once a hill, singing diddle-dee-daddle-da, doddle-do-doodle-dum. And as far as I can reckon, they're a-sitting up there still, singing zippy-zee, zappy-zah, yappy-o. Som dones, mares, conciliadores i emprenedores. I juntes hem creat el projecte Salànima.
Salànima és un projecte amb una bonica sala al cor de la Sagrera i en allà podreu trobar tant classes grupals, regulars, com classes individuals, fetes des de l'ànima. No esteu soles, no esteu sols. I ara més que mai, en aquests moments de confinament, és molt important sentir que formes part d'una comunitat i, sobretot, practicar. Pots visitar el nostre web, seguir-nos a xarxes socials, o ens pots escriure un e-mail o un WhatsApp. Us esperem. Hola, soc la Txell, de la llibreria Trabucaire de la Sagrera. Som una llibreria petita i familiar que vol posar el seu granet de sorra per ajudar a difondre el plaer de la lectura a petits i grans. Vam obrir a finals d'any i estem molt contents de la rebuda de les veïnes i els veïns i també estem molt il·lusionats de formar part del teixit social de la Sagrera. Ens agradaria que la cultura fos més accessible per tothom, perquè la cultura no hauria de ser un luxe. Què és Flock? Flock és una moneda digital, però no una qualsevol. És l'espurna que permet activar l'engranatge entre entitats socials, Synergix i coworkers. Synergix canalitza projectes pel barri i ajuda a mantenir el talent a prop. Flock és la clau de l'intercanvi. Aquesta és la Carla, una emprenedora amb una idea fresca de negoci. Només li manca un espai on desenvolupar la seva activitat. No molt lluny de Carla, a l'entitat social del barri. En Joan i el seu equip necessiten serveis i projectes socials per a la comunitat. Synergix ho incentiva ingressant Flocks al seu moneder. Amb aquesta moneda, l'entitat social podrà accedir a professionals amb talent com la Carla, la qual, gràcies als Flocks, podrà gaudir d'un espai de treball. Amb els Flocks rebuts pels treballs de retorn social, podrà gaudir d'un espai de treball compartit i tots els seus avantatges. A la plataforma del Flock, la Carla registrarà els seus diferents serveis de retorn social que ofereix a la comunitat. Així doncs, Synergix proporciona Flocks a l'entitat social. L'entitat social remunera els emprenedors amb Flocks i els emprenedors satisfaran amb Flocks la seva estada a Synergix. Uf, tot encaixa! Flock és molt més que una moneda digital. Natural, àgil, eficient. Ei, hola! Vine! Hola, qui sou? Som Granoleta. I què feu? Estem promovent la consciència ambiental al barri de la Sagrera. Aquí podràs trobar gran varietat de fruits secs, espècies, farines, també tenim vi, vermut, pastes, arrossos, infusions i tés i gran varietat de productes. A més de ser una botiga granel, volem promoure la consciència ambiental als veïns del barri de la Sagrera. Per això, pròximament, començarem amb les xerrades de consciència ambiental. Vostè és benvingut a Granoleta quan vulgui. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Hola, soy Ruth de la Mamateca. La Mamateca nace como un proyecto de madres de día que ofrece una alternativa a las guarderías tradicionales para las madres y los padres que buscan un cuidado con apego y mirada horizontal para sus criaturas entre los 9 meses y los 3 años. Durante estos últimos 5 años, la Mamateca se ha consolidado como una asociación de familias de infancia que brinda un espacio de educadoras de crianza con una ratio reducida de 5 criaturas por adulta y estamos en la Sagrera. Gracias. Catch my breath.
name. I feel Synergics és un espai d'ecotreball ubicat a Baró de Viver on oferim els nostres recursos i espais a les persones emprenedores i cooperatives de l'economia social i solidària. La peculiaritat de Synergics és el retorn social, un retorn social amb l'objectiu de transformar la realitat d'un territori, produint un impacte social gràcies al talent de les professionals de la comunitat creada. Seguirem ajudant l'emprenedoria, la que ha de fer aquest canvi, la de les dones, la de la joventut, la de les persones que volen reinventar-se i cercar el seu pla B, col·laborant i fent xarxa. Som Ecotribu, espai de criança, espai per la maternitat i la paternitat. Fem xerrades, fem tallers, sempre relacionats amb la infància, amb l'educació, amb l'alimentació saludable. Tenim una part de botiga amb productes sostenibles, de proximitat, productes de residu zero, cosmètica natural, joguines de fusta. Una miqueta el nostre projecte el que busca és fer xarxa, fer barri i sobretot buscar productes que siguin el més respectuosos amb el medi ambient possible. Us esperem. Hola, el meu nom és Esther. Participo en el col·lectiu de la Fireta com a costurera. Hola, soc l'Anna, soc artista. Faig ninotets i trastets a ganxet. Seguiu-me a Canilla Girls. Hola, què tal? Jo sóc l'Aniol Aguilera. Soc il·lustradora i pintora i formo part de la Fireta, que som un col·lectiu d'artesanes i artistes del barri de la Sagrera, de Barcelona. Hola, sóc la Rosa, formo part de la Fireta i soc dissenyadora de complements. Hola, sóc l'Agnès. Com a il·lustradora i pintora formo part del col·lectiu La Fireta, que som un grup d'artesanes i artistes de la Sagrera i també de Sant Andreu.